se convierte en ilusión, amor platónico entre yo y el micro. Son lecciones, no para usted, para que baile la revolución. La vida. Jo què sé, Expressar-se. Diferent. Podria dir comunicació. Bling bling, videoclips guarros... Ell. Jo vaig començar a principi dels 90, seria cap allà 91-92. Vaig començar potser una miqueta abans, però no entenia ben bé el que era diguéssim, la cultura, el conèixer gent i tot això, anava per al meu rotllo. I era típic escoltar MC Hammer i cosetes d'aquestes, o més cutre, per baix. I després ja, arrel de que vaig conèixer un noi que es diu Ceal, aquest em va ensenyar rap del bo i a partir d'aquí fins ara i no ho he deixat mai. 5 anyets, ja faria quasi més o menys, sí. Jo, mira, doncs suposo que com quasi tots els MCs vaig començar pintant també. Jo sempre més o menys m'ha agradat el mateix estil de música ja des de primària. El que passa que al 6è, 5è, doncs anava escoltant alguna cançó, però vull dir, no m'atreia molt. Llavors ja quan vaig arribar a segon d'ESO, els amics, saps, que comences a tenir influències i comences a pintar i després pintar surt massa car i és massa il·legal, o sigui, vaig començar a cantar i quan veus que els col·legues estaven dient uau, està guai, doncs te van animar i cada cop te vas fent lletres més guapes. Em vaig moure molt d'això també, saps? Vaig conèixer molta gent en un any només, saps? I de conèixer tanta gent i la gent t'animava i tot això, doncs endavant, saps? I vaig tenir la sort de conèixer molta gent que em va ajudar molt, saps? I bueno, i ara estic una mica més de tranquis, però es va fer feina encara. Jo vaig començar quan tenia 13 anyets, l'any 84 aproximadament, que és el que es parlava aquell estiu. Va sortir un reportatge a la tele, l'únic canal de televisió que hi havia, que era TV1, començava a TV3, però encara no. I el que deien, no? Ha arribat una cosa als Estats Units que es diu breakdance, no sé què. I l'endemà tothom parlava d'això, tots els xavalills a la plaça parlaven d'això. I vam començar així. Això ens va aficionar després al grafiti l'any 86 i tal. Jo vaig començar, tenia 14 anys, en 99-2000 més o menys. També vaig pillar un dels booms, perquè és una mica un moviment que va fent boom, és així una mica rotatori. I vam començar amb el grafiti, molts amics estaven relacionats amb el grafiti, vaig començar amb ells i tal, i una cosa lleva a l'altra, i del grafiti al break, del break al rap i... Vaig conèixer el grafiti gràcies a uns amics que van agafar pocs, van començar a fer firmes i suposo que em va impressionar tot allò. Vaig agafar uns pots i vaig fer un grafiti, simplement així. I a mesura que van anar passar els anys m'han anat dedicar més al grafiti, me van agradar més i mira, ara em dedico més a parets legals. El grafiti va ser cap al 2000, que vaig pintar una vegada, així va ser perquè les meves col·legues pintaven i mira, vam provar un dia i ja està. Per qüestions de diners i tal, doncs ho vaig deixar i llavors fins al 2004 vaig conèixer aquesta gent a Esquerricà i em vaig tornar a animar a pintar i des de llavors doncs segueixo pintant una mica de tot. Doncs fa gairebé 20 anys que vaig entrar en contacte amb el hip-hop a través del grafiti
a través de les firmes, del carrer i tal, i des d'aleshores doncs, sempre he anat descobrint coses noves. I mira, fixant-me en altres grafiteros, en bancs, i vaig començar a agafar un pot i a partir d'aquí anar fent. Casset o així, començant per tags i després anar provant altres coses, com flops, més que res bombing. I ja començar a fer algun mural, algo més currat, aproximadament des del 2099-2000. Estaba ahí en el skatepark patinando y mi colega me dijo, mira qué se hace, está todo guapo. Digo, ¿qué es eso? Se llama breakdance. Y hostia, me mola. La nena y las ganas, Me mantiene un poquito. te mantienen, haces deporte, estás entretenido. En vez de fumar burro, bueno. Sí, pero yo te lo fumo igual, Sobretot perquè jo, quan vivia a Barcelona, caminava moltíssim cada dia i m'avorria molt. I aleshores, i a més, com que era un nen petit i no tenia, i em penso que tampoc existien els Wallmans, doncs jo m'avorria molt per anar a col·le cada dia. I em vaig començar a distreure mirant les firmes que hi havia pel carrer, des del meu barri fins al meu col·le, que eren 2 quilòmetres. 2 quilòmetres 4 vegades al dia eren 8 quilòmetres, era molt d'avorriment per un nen petit. I el meu pare, que és dissenyador gràfic, doncs sempre m'ha ensenyat a apreciar i estimar l'art gràfic. M'agrada moltíssim l'art gràfic en general, no? I clar, em va començar a cridar molt l'atenció les firmes i a partir d'aquí vaig començar. Eren gent que tot ho compartien, tot t'ho donaven, no eres mai inferior, sempre te sentien que tu estaves en allà. Això actualment és difícil trobar-t'ho, no? Hi ha molta gent ja que va així amb el cap amunt, però abans la cosa era molt diferent i el compartir, l'entendre aquesta filosofia, no sé, el grafiti també ja m'agradava molt, el rotllet aquest així de clar, americà també, tot això em va fer iniciar. I ja està, però sobretot la gent, el companyerisme que hi havia. Els meus amics del col·legi, tots ens fixàvem en gent que pintava de feia molt de temps aquí a Girona, ens agradava molt dibuixar, ens ajuntàvem a l'hora del pati, el típic a fer tacs al lavabo, al terra, aconseguir retoladors més grans, ens flipàvem una mica amb aquest rotllo. Bueno, independentment d'això, el que recordo és un company meu intentant donar voltes i dir, hola, que sèrio, saps? Si algun dia aconsegueix donar voltes amb el cap, serà impressionant, no? Perquè no sé com definir-ho, amb 14 anys no saps com definir-ho, però avui en dia sí que saps com definir-ho. Com és que un xaval, perquè ho ha vist fer algú altre, està intentant donar voltes amb el cap, en el terra, te dones compte que està intentant de portar la contrària de qualsevol teoria newtoniana o el que vulguis de la gravetat i coses. El que més recordo és el rotllo de no tenir ni idea del que estàs fent. Si en principi és una mica que t'agrada, estàs fent una cosa que t'agrada, quan et dones compte estàs ficat en tota una cultura, en tot un moviment cultural, superguapo, te comença a agradar tot i trobes el rotllo de tot i realment és com si t'enganxessin en una secta, no t'enteres. Simplement és una secta però sense mogudes rares, sense problemes ètics, no? Una secta guapa. El jo que era deixar el meu nom allà per tot arreu on te pogués, allà on te passes deixar huella, però ara, no sé, em dedico més a fer alguna més artístic, a treure més el que porto dins. Quan pinto, no sé, és com treure el que porto dins i ja no és com abans, que anava a deixar el tag i per moda, no? Quan tots comencem. No, ara més ja, m'és igual si faig un grafiti en una paret que no es veu, que mentre pinti i faci el que m'agrada, doncs la gent, el companyerisme que hi havia. Amb el hip-hop en general. Amb el hip-hop en general, dona, per començar ara se sap tot, hi ha informació disponible a qualsevol punt sobre qualsevol tema relacionat amb el hip-hop, sigui la música, sigui el break, el graffiti, inclús tenim doncs, marques de roba, marques de rotuladors especialitzats, llibres, DVDs, de tot. Aleshores no teníem res, absolutament res, ens ho havíem d'inventar, no? I alhora doncs, això era una virtut i un defecte també, però la diferència és això, que sobretot que ara és com si
de vegades em fa por pensar, ostres, no sé, els nanos que comencin ara ja tindran el hip-hop ja muntat. Nosaltres fins a cert punt ens el vam muntar nosaltres una mica segueix. T'ho pot haver dit el Metro, t'ho pot haver dit en Cito i tots tenen que haver dit. Abans el rap era diferent que ara és molt més moda, saps? El rap sempre està molt associat amb gent mala de la calle, saps? Jo no me considero un tio de la calle. Vale, sí que m'he mogut i he conegut molta gent al carrer, saps? Però vull dir... Jo crec que el rap abans era més humil. Ara s'associa d'una gent malote, saps? O jo què sé, no mola. O sigui, abans molava més, era més humil i era tot més familiar. No era no estava tan de moda, la gent no ho escoltava tant. I ara mira, ha canviat, és diferent, ara és més moda, més... no sé, és difícil d'explicar. Bueno, te saludo a tu, Àfrica, encantat que m'hagis entrevistat, està molt bé que algú aposti pel hip-hop i saludar també els teus professors perquè espero que et fiquin un excel·lent en el treball de recerca. Porque aquí los breakers de Shal nos tienen un poco discriminados. Hacen batallas y se traen a los jueces de Barcelona donde participan sus propios colegas de su propio grupo y adivina quién gana. Los que han venido de Barna, que son del mismo grupo que los jueces. Es lo que hay y así una tras otra. Pues vete a saber lo que podría haber acabado siendo, ¿sabes? Pues un chaval tirado por la calle ahí jugando, yo qué sé, y metiéndome mierda, ¿sabes? Por lo menos con el break me entretengo y paso el rato y soy sano, ¿entiendes o no? Yo qué sé, tío. Que nunca te en tu vida, tío. Bueno, que sí, que va muy bien, es una cosa que entretiene, tío, y el break, pues te olvidas de muchas cosas. Que no se desanime en la peña. Que no se desanime la peña, Los chavales empiezan. Que animo a todos los breakers, tío, y todos los que comienzan, que a partir del suelo, tío, que es lo que hay que hacer, tío, para el break. Y ahí está, tío. Sí, se romperán huesos, pero que se curen, tío, y a bailar, tío. No tanta play ahí. Claro. La play está todo guapo. Pero bueno. Todo viciado, ¿vale? Pero su rato ahí a ver la play también. Todo el día ahí con la play y te vuelves loco. Chavos impostos. És un fill de puta el Rajoy. És que se m'oblida tot, reina, escolta, mira, i aprofito per saludar els professors. Dius que el hip-hop és una moguda que nada perquè ser violenta. Jo aquí porto el meu espai i defensa, ho tinc tot guardat aquí, però si me ven aquests negres a atacar-me o fer-me alguna cosa. Bueno. Sí, tío. Saludo a todos los negros de mi barrio, tío. Ya sabes, el jodido Laszlo Panaflex está en tu zona. Cuidado con lo que pisas, tío. Es una mierda. ¿Has visto lo que huele, tío? Tío. Abrazos ahí para mis putas y mis putos. Sí, tío. Se le va la voz. Vale. Falta más bombing aquí a Girona, más tags, más bombings, más cierres, trenes rolando en la línea, sí. Ya. Adiós. No tengo más remedio que aceptarlo. Después de 4 años sigo dando el callo y cada tramo que rebano tiene recuerdos de antaño. Hoy es un baño de recuerdos por todos los que fuimos y por los 4 los que todavía me respaldo. No digo valgo, soy el valor que quieras darme. Lo más alto es considerarme un hermano como hizo el Typo. La vida es un misterio, corazón de niño queda lejano. Es época de cambio, cada uno se plantea su camino. Yo sigo perdido en busca de un indicio de algo más propicio. Somos una generación de yonkis por el puto vicio. No puedo evitar sentirme mal por hacer vida nocturna en el día un desperdicio. Somos creídos y necios, cegados por los medios. Todo el contexto es un diseño. Aquí mandan los grandes negocios. Tú no te quejes de los precios, que el más alto que vas a pagar es esnifando los servicios. Tenemos todo tipo de recursos y aún así es absurdo. Un futuro inválido porque somos caprichosos de los malos hábitos. Soy un MC con alma rasta, atrapado en la ciudad y su drama. En plena calma encuentro el karma cuando me someto en la cama. En mi fantasía de volar en un planeta verde fumando rama. Quiero hacer miles de cosas y nunca las hago por falta de dinero, garantías. Mi sueño queda colapsado en el cuerpo de un vago y aún así mucho de lo que oigo no lo trago en verdad. Odio más de lo que amo, aprendo de la soledad porque la sociedad son patadas continuas que te despejan de cuajo. Jokery, Psycho, segundo trabajo, dejamos el listón donde tú quieras apreciarlo. Psicología 2 porque no tuve bastante con el primer asalto.
Nadie es profeta en su tierra, yo nunca lo fui. A veces pienso que este mundo no está hecho para mí, pero joder, sigo aquí, en busca de algo nuevo, haciendo rap para evitar que muera mi ego. No encuentro consuelo de una amiga o amigo que me diga tranquilo, leche, estaré contigo. La soledad, mi mundo, aún gracias que la música me cura cada vez que muero. Para mí es la única manera de sacar lo que siento. Cada vez que pillo el micro escupo lo que hay dentro de mí. Este en sí no quiere callar, y menos ahora que yo tengo tanto que contar. Maldito sufrimiento que me mata por dentro. Siempre busco la paz, pero es que yo jamás la encuentro, y sin pensarlo miento. Cuando los demás me paran por la calle y me preguntan ¿cómo estás? Pero el poeta es fuerte, no quiere abandonar, consciente de que aún tiene mucha mierda para dar, muchos caminos que andar, bailes que bailar. Nunca lo verás olvidando en la barra de algún bar. Pueden venir problemas que los combatiré, aunque esté chunga la cosa, sabes que aguantaré, no pararé, lo lograré. Y es que yo sé, y es que porque hay algo que me grita, nunca te rindas, no lo haré. La vida es un combate, yo luchador, no lucho contra mis hermanos, sino contra el dolor, ni implicar más el amor, un arma siempre de valor, para luchar contra la envidia, el silencio y el temor. I és més llarg i no que tu ves... Una que diu, besé su coño, hice un taque en un tren, hablé siendo un gran libertario, tampoco dije amén. Maté el sonido de raperos guays que hoy juegan con rimas, ayer con Fisher Price. Sigo esquivando todo aquello que se pinta de gris, como el aliento a anís y la adicción al hashish. Hoy no entraré en su banco, tampoco en sus colas, ni en tu disco, ni en tu estanco. Mi abuelo murió pobre como todo artista, pero su herencia fue rica y me hizo anarquista. De mi abuela la enseñanza de un gran corazón, una puerta siempre abierta y un buen zumo de limón. El fruto, un flaco, le da Rubén Blades. Mis únicos puños son mis verdades. Atento, si existe Dios se llama amor, dinero es dolor. No hay valor en Christian Dior. Mi grupo es la técnica en el país de Franco. Vinimos para que Martín Villa nos la chupe de canto. Se arruinó la generación X con el usar y tirar. Las vidas son los ríos que nos llevan al mar, pero escapé. No quiero ni la fama ni la alfombra roja. Ayer sembré unas rimas, espero que alguien las recoja. La juventud, la ingratitud, la ingravidez. Las sillas del camino, dijo Silvio Rodríguez. Mis neuronas sobre ritmos hacen parejas. Perfilo versos al tiempo que MCs perfilan cejas. Más allá del oro y el diamante late el corazón con el on and on and on and on and recupera la calle, cultura gratis, hip hop son Beagles, Zara son chatis, describo el barrio igual que fotos, mi DJ habla Yamaha pero no entiende de motos, dio sus votos y su fe a permanecer horas sentado ante un PC. Mi grupo, 3 son legión, no para usted, para que baile la revolución llegué. ¡Vámonos! Venga. Me he levantado con ganas de rimar, pero una gana distinta. He cogido el corazón y no la tinta. Fintar, el típico tema para pintar un Guernica en forma de rap que ocupe toda la finca. El secreto no está en la masa, está en la NASA. Va a gastar impuestos y las naves no vuelan, ¿qué pasa? Sudas, hay vida extraterrestre alguna. Aún no me creo lo del hombre en la luna. A quien quieres engañar, no te regales. Y contrata a George Lucas para los efectos especiales. Algo pasa en televisión, medio de comunicación, solo da la mitad de información. Me acuerdo de aquel niño enfermo, reflexiona, nos reímos de desgracia reenviándolo a 15 personas. No tienes nada que enviar, envía mis temas, no llegará a tu amor verdadero, pero valdrá la pena. Hay un ordenador en cada hogar, será feliz del todo cuando al Messenger le pongan chocho. Sexo webcam, niñatas de que van, enseña sus pequeñas tetas por un vaso calimocho. El estudiante ya no rinde como antes, pero en casa, ADSL que no falte. Pasan de exámenes, perfilan su nombre en 3D y no sonríen, solo dicen XD. Yo tengo un móvil 3G, hace fotos, graba vídeos, tiene juegos y no sé qué. Telefonía evoluciona cada día y todavía no hay cura para una minusvalía. La clonación humana es divertida, empezar por encontrar solución al cáncer o al SIDA. Eutanasia prohibida, mierda de vida, los enfermos sufren y no por nada se suicidan.
estilo. ¿Qué ha pasado? Lo único que sé del amor es que se escribe con H y por algo será. Mirando a pibas como si fuesen taxis.